Nosaltres apostem per un sistema centralitzat des del govern de les Illes Balears, allà on se facin els cursos de formació i sobretot també se facin els processos de selecció. Perquè d'aquesta manera els ajuntaments, quan tinguin necessitat de cobrir les diferents places vacants de policies locals, puguin acudir en el govern de les Illes Balears i tinguin policies de manera immediata i no sigui una responsabilitat de les institucions municipals a l'hora de donar aquesta cobertura.